Es comprova que durant els anys 70 desapareixen, a més, no només en la zona de la Marina Alta, sinó a nivell de l'estat espanyol, i vindrien diverses causes incloses. Una, la persecució directa. Els rapinyaires en aquesta època eren considerats enemics de l'home, competidors, tant les terrestres per matar peces de caça, com, en aquest cas, la pescadora perquè menja peixos. També era una competència per a l'home. Els productes fitosanitaris també ajuden i una altra causa molt important que la fa desaparèixer de bona part de la costa de la Marina és la especulació urbanística i la construcció massiva. S'arriba a construir fins i tot en la mateixa vora dels penya-segats i, clar, aquestes molèsties. I això fa que l'animal abandone. Ja dic, tant per causes directes com per causes indirectes. Bueno, tot això s'ha superat. Afortunadament, el tema de la construcció suposa que ja no anirà més. I, entre altres coses, quan es declara el Parc del Montgó en l'any 87, queden 5 quilòmetres de costa que no s'han tocat, que és la costa del Cap Sant Antoni, que això pot ser aquesta base inicial per a recuperar l'espècie. A banda d'això, quan es fa l'estudi de viabilitat i es mira l'hàbitat, en bona part de la costa, en Xàbia, per exemple, la zona de la Granadella, del Cap Prim, en el que ara és el Parc Natural de Serra Gelada, ahir ja no va construir-se més, i aquestes zones són potencialment bones per a que es torni a recuperar. De fet, ja dic, vam comprovar posteriorment que n'hi ha restes d'antigues plataformes de cria. Per tant, esperem que sí, que ara ja sigui la definitiva.